Bueno, aquí començarà aquest quadre abstracte, jo per les figueres, les espàtules, una mica de pintura, la prússia més pintura, ja es veu alguna cosa, ja fa emocions, allà pigment, posaré més. Un pic de groc. Un pic de pic. Un pic de pintor. I aquí, un pic de pic. Les mosques una mica tard. Mosques, no, mosques, mosques. Antes de pintura. Abstracte, cuadro abstracte. Moderno, moderno, abstracte moderno. Estrón y blau. Doncs aquest vídeo a YouTube, no tinc tantes visites, però aquí no valen ni voluntats, no coneixen de veí. Un petit pallat, això al pa, al supermercat. Saludar, saludar. Saludar. Faig molts dibuixos, tenen aquí molts dibuixos. Més aquest color. Aquesta imatge la deixaré així i a sobre posaré més colors. Aquesta imatge la deixaré així amb tota la pintura de l'espàtula. Podeu veure aquesta imatge. I posant més colors i avançant més el quadre, evolucionant-lo.